Començàvem repassant imatges d'avui de matí cap a Bunyola, quan encara teníem un cel bastant carregat d'aquests núvols baixos, que també es veu que progressivament, a mesura que han avançat les hores, han anat deixant pas a un cel una miqueta més destapat, però encara així tot ens quedava un ambient una miqueta enterbolit. Segurament demà encara repetirem a primeres hores, sobretot, aquests núvols baixos, aquesta alternança de núvols i de sol. Molt bon vespre. Tot i així, les temperatures avui s'han tornat a enfilar de valent. Això ha passat sobretot a Mallorca, on hem arribat a fregar aquests 22 graus cap al sector de Palma, i un ambient càlid que ens ha de continuar acompanyant aquests propers dies, sempre amb aquesta alternança d'estones de cel més destapat i estones en què els núvols baixos, sobretot, poden tornar-se protagonistes. De moment, repassam allò que ha passat durant la jornada d'avui a través de les vostres fotografies, que il·lustren d'aquesta manera aquest ambient idò gris que teníem, sobretot durant el dematí, amb aquesta mà que encara anava en aquestes bandes, sobretot del llevant, una miqueta més moguda, i a mesura que avançava la jornada, com vos he comentat, també començàvem a veure com el cel s'anava obrint, per exemple, des de Sort, veiem bé aquest cel una miqueta més destapat, sempre amb aquests intervals de núvols que també eren presents cap al sector del Mercadal, i en definitiva un ambient molt variable en què han tingut una miqueta de tot. També ens quedava aquesta pols en suspensió encara en l'ambient. Demà ja notarem de manera més evident que va a la baixa. Per exemple, aquí ho veiem cap al sector de Serenal, amb aquest cel que no presentava grans ennigulades, però sí aquest aspecte idò enterbolit. I vos deia que avui les temperatures màximes també s'han tornat a enfilar de valent, i en aquest sentit tenim alguns registres que així ho demostren. En el cas de Palma, hem fregat aquests 22, també cap a Calvià aquests 21, i en general cap al ponent i al migjorn de Mallorca ha estat on s'han enfilat una miqueta més aquestes temperatures, per mort d'aquesta miqueta de vent del component est. Cap a Menorca també hem assolit aquests 19 graus cap a Ciutadella, mentre que Eivissa i Formentera ens han quedat en torn de 17-18. En vista demà, pensant que les temperatures no variarien gaire, però sí que, per exemple, en el cas de Mallorca, qualque grau poden ser una miqueta més baixes, però en general ho notarem ben poquet. Pel que fa al Meteosat, no veurem grans ennigulades perquè allò que teníem eren núvols baixos, i els núvols baixos tenen una temperatura més alta, per tant, no es reflecteix gaire en aquesta satèl·lit Meteosat. Els núvols més actius circulen com aquests darrers dies més cap al nord. Nosaltres tenim un anticicló que s'ha d'instal·lar al voltant de les nostres illes. A més, serà un anticicló potent i, de moment, no esperam que ens visitin grans pertorbacions. Però sí que nosaltres visitam ara el Perú, perquè aquestes darreres hores s'han produït inundacions greus cap al sector de Madre de Dios, 15.000 evacuats, rius desbordats i danys severs en infraestructures. De recordar que això és una zona que està al peu dels Andes, després de salvar un desnivell important, per tant, els rius davallen també amb molta velocitat pel que fa a les seves aigües. I vam allò que ha de passar a través del mapa isobàric per aquests propers dies, i és que tenim una llengua d'aire càlid que un dia més ens ha d'influenciar. Veus aquest anticicló que vos comentava, 1.035 hectopascals, és una pressió bastant elevada, nosaltres encara així tot també la tenim elevada en aquesta pressió, amb aquestes coloracions que ens indiquen una temperatura més elevada, uns 1.500 metres, per tant això ens ha de garantir una sèrie de jornades encara, segurament bona part de la setmana en què les temperatures continuaran per damunt de la mitjana, per tant, temperatures en definitiva bastant elevades. Pel que fa a la previsió, demà tindrem aquests intervals de núvols, en el cas de Menorca, podrien persistir, per tant, pensam que demà podrien tenir bastanta presència d'aquests núvols baixos, en qualque clariana sempre, però amb bastanta presència d'aquests núvols, també amb boires que poden aparèixer principalment durant les primeres hores del dia, i aquest vent que un dia més continuarà bufant fluix. En el cas de Mallorca també hi trobarem algunes boires a primeres hores, després intervals de núvols baixos, i allò que vos deia, tindrem molta alternança entre aquests núvols baixos i també estones de sol, i amb unes temperatures que variaran poquet, però tot i així podem arribar en aquests 20-21, segurament serà més complicat que assolim els 22 com avui, però quedarien en tot cas al voltant dels 20, per tant temperatures altes. I a Eivissa i a Formentera també 3/4 del mateix, tindrem aquesta alternança de núvols que sempre serien núvols baixos, amb aquestes estones de sol que també es poden donar, en temperatures que variarien poquet i vent un dia més també en aquest sector que avui faria fluix de component est.
Situació marítima demà, en general marcada per moltes àrees de maror, principalment cap al llevant de les illes i cap al nord i al ponent sí que hi trobaríem ja àrees de marjol. Per tant, en general, tindríem una situació que milloraria una mica respecte a allò que hem tingut avui. La previsió per dijous indica un ambient molt semblant i és que tindrem dies molt parescuts l'un de l'altre amb aquesta probabilitat de bancs de boira a primeres hores, núvols baixos després, però pensam que dijous podríem tenir més presència de sol, més estones de sol, amb unes temperatures que continuarien estables dins uns valors, com hem vist anteriorment, que serien elevats. Vent un dia més fluix de llevant, això ens ha de garantir precisament aquesta humitat a les capes baixes que juntament amb aquest anticicló ens donaran un ambient humit i un ambient de núvols baixos, com us deia, però en cap cas pensam que arribin a deixar-nos precipitacions. I pel que fa a l'abans de previsió, poques variacions, divendres encara un dia molt semblant, núvols baixos amb bancs de boira a primeres hores i pel que fa al cap de setmana no esperam grans canvis, segurament continuaríem dia rere dia amb aquesta alternança de núvols baixos amb estones de sol i un ambient que sense ser extremadament càlid sí que serà bastant suau per allò que toca per aquesta època de l'any, que vendrien a ser temperatures més baixes, però que de moment no tenim. Ja sabeu, com sempre, podeu seguir informats de les darreres notícies pel que fa a la meteorologia al nostre portal web i nosaltres, com sempre, tornem demà. Acabeu de passar una molt bona nit.